Bé, això ja ho tenim, que porta 10 minuts o així fent el xup-xup, i ara li posarem la picada, Ja he fet la picada, una bona picada, jo n'hi poso bastant, recordo, avellanes i julivert, cadascú que faci la picada com vulgui, però així ens espessirà una mica aquesta miqueta de suc que hi ha que va fent el xup-xup, Recordem que és la heura rostida o el pollastre rostit o com vulgueu dir, que segur que hi ha especialistes que estan veient aquest vídeo que en saben molt més que jo, però bueno, a mi m'encanta la cuina. He de dir que em fa il·lusió dir-ho, l'afició per la cuina la vaig tenir de ben jove gràcies a la meva àvia, que va ser la primera que em va començar a regalar llibres de cuina, però sobretot, segur que els més grans recorden que jo vaig estar 3 anys treballant els caps de setmana i a l'estiu a Cal Coell, i llavors era restaurant i la Francisca de Cal Coell em va fer emocionar amb la cuina. M'agradava molt més estar dalt a la cuina amb ella ajudant-la que no pas estar baix al bar, però va ser amb ella que també vaig treure el coquet. Com tot tenim èpoques que ens agrada, que tenim més temps o menys per cuinar, però ara sí que realment m'apassiona la cuina i sempre que tinc temps lliure, els caps de setmana me'ls passo cuinant. Bé, doncs ara anem a pel torró. Recordem que fem un torró de xocolata amb arròs inflat. Posarem una mica d'aigua amb un cassó per fer el bany Maria. Bé, i ara anem a pel torró. Anem a fer la xocolata al bany Maria, desfer-la, recordeu-ho. Espera, traurem una mica d'aigua, que veig que això sura una mica. No cal tanta, perquè al final la xocolata es desfà en un moment. Posarem xocolata, que es vagi fent. Recordem, ametlla torrada, avellana torrada, i la molem ben bé i podem posar edulcorant o no, que sigui crema de dàtil o bé sucre de coco, i ens queda el praliner, que és el que barrejarem amb la xocolata fosa, en aquest cas ja el tenim. Per tant, això ho retirarem perquè realment l'ametlla i l'avellana no el farem servir perquè ja tenim el praliner. I els ingredients els tindreu a sota, Vull dir que no patiu, que us tindreu per escrit les quantitats i els ingredients. Per tant, el que estigui veient el vídeo no cal que s'ho apunti i això no sentiu l'olor, però fa una oloreta boníssima. Boníssima. Ho he deixat a foc baix, que vagi fent el xup-xup. I anirem esperant a que es desfaci la xocolata. Bé, aquesta xocolata ja ho veieu que ja comença a estar bastant desfeta. Aquí jo estic fent he agafat 100 grams de xocolata, recordeu, com a mínim 70% de cacau, i he posat 100 grams, normalment es fa amb 200, perquè clar, o bé fas dues barretes de torró, o bé en fas una més gruixuda. Però jo en principi ho he fet amb 100 només, amb la meitat, i ara anirem a afegir-hi el que és el praliner, recordeu, avellana i ametlla trinxada amb una mica de crema de dàtils o sucre de coco. Si hi poseu sucre de coco o hi poséssiu sucre blanc, sobretot estaria bé poder-lo fer en pols. Amb un molinet de cafè es pot fer, si no teniu processadora, perquè en pols queda més bé, perquè si no potser es nota una mica el granet del sucre, diguéssim, A veure, aprofitem-ho tot, que és que això està molt bo, el praliner, a mi m'encanta. Això, per exemple, el praliner i la xocolata fosa, tal com ho estem fent ara, així, que ara, no sé si podem acostar la càmera, bueno, si no ja m'acostaré jo, perquè veieu la textura. Això, un cop està fet així, si volguéssiu, en comptes de fer una barra de torró, veieu, a veure, espera, no, ja l'acostaré, que no és... Si en comptes de voler fer una barra de torró volem fer bombons, llavors és simplement posar un motlle d'aquests que... Els de magdalena són molt gros, el forat, però hi ha uns de magdalenes petites, o inclús, si teniu de silicona un motlle d'aquests de fer glaçons, doncs hi poseu una mica o sense, com vulgueu, hi podeu posar ametlla o alguna cosa en cada foradet, i llavors ompliu d'aquesta pasta, que al final és això, estem parlant que és xocolata fosa amb el praliner. Ara us ensenyo la textura,
Un moment, que no em cremi. Veieu la textura? Clar, això va a gustos. Si li volem posar més praliner, quedarà com més cremós. Val? Això va a gustos. Però ara, un cop ja ho tenim, això aquí ja podem apagar l'aigua, i posarem l'arròs. L'arròs serien, pels 100 grams serien la meitat, que serien uns 40 grams d'arròs inflat. Penseu que l'arròs inflat és que pesa molt poc, llavors sembla que n'hi hagi molt, però en pes és poc, val? Per tant, jo ho deixaria així. De fet, això s'assembla bastant a unes postres que segur que molts que coneixeu la meva sogra les ha portat a vegades al casal, que els hi vaig ensenyar jo, però a mi me les va ensenyar algú altre, no me les vaig inventar jo. Unes postres que és xocolata fosa i llavors a dins hi poses això, o bé l'arròs inflat, o bé hi poses fruits secs, trinxats, inclús queda molt bo. Jo ho he fet amb blat de moro salat, amb la barreja aquesta que venen, sobretot vigileu que no hi hagi el glutamat monosòdic, sisplau, és un producte que l'heu d'evitar de totes, per tant mirem els ingredients quan anem a comprar. Doncs hi poseu, ho trinxeu una mica i ho poseu amb la xocolata fosa i després amb cullereta, amb una cullerada sopera, aneu posant miques sobre un paper del forn. Ho poseu al congelador i us queda com una espècie de roca, que jo un dia ho vaig posar unes postres i em van dir ai, això deu ser d'una pastisseria molt... Sí, caríssim. És fet en un moment i fet a casa, per tant, val la pena, també. I això ara ho passarem amb un motlle. Mullarem mentre el torró, però recordem que tenim l'euro aquí ja fent el xup-xup, que pràcticament està, ja ho veieu que és molt ràpid. Contra més xup-xup es faci i més baixet, millor. Si teniu estona, doncs li teniu més estoneta, però ha de quedar que quedi una miqueta, que no quedi gaire líquid. I ara això sí que ja ho passem amb el motlle de silicona que us deia. Sobretot, si pot ser silicona platinum, recordeu, silicona platinum és la més saludable per la cuina. I això, recordeu que ara ho posarem a la nevera. Si tenim molta pressa, igual que el que us deia això de les roques aquestes, bueno, roques, digue-li, galetones de xocolata amb fruits secs o el que sigui, el que sí podeu fer també és posar-ho al congelador i res, en un quart d'hora, 20 minuts, ho tindreu ja a punt per menjar. Vull dir que és ràpid i super senzill, ja veieu que no té secret. El més complicat potser seria fer el praliner, però que es pot fer és això, amb un turmix, o es pot fer, si teniu processadora, amb una processadora, o inclús amb un molinet de cafè, que clar, després el que has de fer és menys quantitat, però en principi seria això. A veure, us ho ensenyo, ara està ben tou, però això ho posarem a la nevera o bé al congelador, i després ja ho desbutllem i ja ho tenim per menjar. Bé, i ja ho veieu, acabem de parar el foc ara mateix, del pollastre no pollastre, i ja el podrem emplatar. Us recordo que si ho feu el dia abans, millor que millor, perquè ja sabeu que els rostits queden molt millor si són del dia abans, perquè agafen molt més gust, No li posarem tot, perquè aquesta safateta no és molt grossa. Ho deixem així, i ara anirem a presentar els 3 plats. Bé, i aquí ho tenim tot? Bueno, gairebé tot, perquè és que teníem molta gana i encara que no ho veieu, aquí som 3 i només ens ha quedat aquest trosset de torró. Estava tan bo que ens l'hem menjat, però aquí tenim la consomé d'ametlla, crema d'ametlla, digueu-li com vulgueu, el pollastre rostit no pollastre, amb pans amb prunes i pinyons i el sutxar no sutxar.